Bé, doncs bona tarda i gràcies per vindre a aquesta conferència. Us agraeixo molt que avui esteu aquí tots i que ens poguéssiu acompanyar. Els que representem el projecte de Junts per Tortosa, deixeu-me també fer una salutació especial. En primer lloc, agrair a la Cambra de Comerç que ens hagi acollit una vegada més, saludar els tres exalcaldes que ens acompanyen, Ferran, Vicent i Marià, també a diputada del Parlament, també saludar, evidentment, els companys i companyes regidors d'este mandat i de l'anterior, que també esteu aquí, exalcaldes. També hi ha representants de tots els pobles del municipi, aquí vull aprofitar per excusar els companys i companyes i alcalde de Jesús, que en aquests moments estan també tenint un ple a l'AMD de Jesús, però també a tots els representants d'entitats, associacions, a la presidenta de la Federació d'Associacions de Veïns, presidenta de la Federació de Comerç Tortosa Més, també al president del barri que ens acull, president del barri del Centre Nucli Antic, presidenta de l'Acord d'Honor, i en definitiva a tots els representants de clubs, entitats, associacions que avui ens acompanyeu i a tots els amics que avui també esteu aquí al nostre costat. Avui el que pretenem és fer balanç d'un any, és a dir, sabeu el que va passar ara fa un any, just ara s'ha complert este dilluns un any des de les eleccions municipals i per tant el que ens pertoca com a càrrecs públics, i per això estem avui aquí, és retre comptes. I retre comptes vol dir explicar què és el que han fet, bé estiguéssim al govern o bé estiguéssim a l'oposició, com és el nostre cas. I per tant el que pretenem avui és explicar què ha passat durant aquest any i parlar de la Tortosa que volem, la Tortosa que nosaltres tenim com a model de ciutat i de pobles, la Tortosa que volem continuar treballant des del nostre projecte polític, que és el de Junts per Tortosa. I per tant, avui que s'ha complert aquest any de mandat, també ho farem molt breu al que és recordar què va passar ara fa un any. Ho sabeu tots el que va passar, ens vam quedar amb molt poquets vots de la majoria absoluta. Al final això ens va fer que estéssim a l'oposició, però jo també voldria fer constar que els que ara estan governant han pogut dir que estan dient com si hi hagués un abans i un després del que ha passat o del govern que hem tingut els últims 16 anys. I amb això també vull fer evident que durant aquests 16 anys no ho hem fet sols i ho vull reivindicar, perquè en definitiva d'aquests 16 anys 10 els hem fet compartint projecte amb altres formacions polítiques, en aquest cas 7 anys amb Esquerra Republicana i 3 anys amb el Partit Socialista. I ens hem de sentir al final orgullosos de la feina que hem fet tots plegats, perquè és important també recordar-ho. En definitiva, avui el que us vull explicar és... Ara passa alguna cosa que no va. Ja està. Ja està. El que avui us volem fer és el balanç d'aquest any de govern, des del govern municipal i de la gestió municipal, però també de la feina que nosaltres hem fet al llarg d'aquest any i, per tant, una feina que també ens situa amb aquest resultat que us hem dit de les eleccions, i aquí vull agrair la feina feta pels regidors de l'anterior govern, que realment van fer moltíssima feina i en aquell moment érem 7, ho dic perquè els que ara en són 10 i busquen excuses contínuament, nosaltres n'érem 7 i estos 7 vam superar una pandèmia, entre altres crisis que se'ns van anar generant al llarg d'estos 4 anys anteriors. Però en tot cas, avui el que us volem és parlar d'este balanç d'un any i ho enfocarem en 5 àmbits diferents, des de la gestió municipal, actuacions i obres, impuls a l'activitat productiva, anàlisi sectorial i també un any al costat de la gent, que és el que hem pretès i el que crec que hem aconseguit al llarg d'aquest any, des del 2023 fins al juny del 2024. Parlarem en primer lloc de la gestió municipal. I en aquest cas us parlarem del que suposa allò que ha generat també bastant de debat al llarg d'aquest any, que ha estat la situació econòmica de l'Ajuntament de Tortosa. La situació econòmica de l'Ajuntament de Tortosa, ho vam dir al seu moment, ho hem seguit reivindicant al llarg d'aquest any, estava absolutament sanejada. I no ho diem nosaltres, ho diuen els comptes de l'Ajuntament, ho diuen l'acta d'arqueig que vam deixar el dia 16 de juny de l'any 2023, i ho diuen també els informes d'intervenció i el compte general aprovat, que realment és el que reflecteix, i que està dipositat també a la Sindicatura de Comptes, el que reflecteix les dades que hem tingut aquests anys de governs a l'Ajuntament de Tortosa. En aquest cas, el 16 de juny de l'any passat, hi havia 12,4 milions d'euros a l'Ajuntament, als comptes de l'Ajuntament. El període mig de pagament vol dir el pagament a proveïdors, el que es paga a tota aquella gent amb qui s'adquireixen béns o serveis de l'Ajuntament de Tortosa, estava a 20 dies. Havíem fet una reducció de l'endeutament de 16 milions i mig d'euros al llarg d'aquests anys de governs, tenint en compte també, i vull recordar que l'anterior tripartit el que ens va deixar són 17 milions
milions d'euros més d'endeutament. Per tant, nosaltres el que vam ser va ser també poder treballar per a poder sanejar aquestes finances aconseguint aquesta reducció de l'endeutament i 14,7 milions d'euros de subvencions que havíem rebut, que moltes d'elles estaven ingressades als comptes de l'Ajuntament ja, i que l'únic que havien de fer era executar-les. Després ne parlarem. En tot cas, aquí veieu, després ho parlarem en detall més sectorial, però aquí veieu aquelles que són estos 14 milions 700.000 euros. En aquest cas, l'Auditori Felip Pedrell, que en parlarem amb aquesta esmena aconseguida als pressupostos generals de l'Estat per part del diputat i exalcalde Ferran Bel, 2,5 milions d'euros, també 1,5 milió d'euros per als Josepets, també aconseguit amb una esmena als pressupostos de l'Estat, o 950.000 euros aconseguits per mi mateixa com a vicepresidenta de la Diputació de Tarragona a l'anterior mandat, fons de Next Generation, per tal de poder accedir en aquest cas a un circuit turístic entorn de les muralles, que ara també sembla que ho hagin descobert en aquests moments, o a rehabilitació d'habitatges, en aquest cas al centre històric i també amb subvencions per a propietaris en el cas de Remolins i del grup del Temple, entre altres projectes que suposen aquests 14 milions d'euros, 14 escaig, que ens va permetre també poder deixar totalment preparat per tal de poder executar aquestes subvencions. Veurem també què ha passat en aquest cas. I què va passar un cop va començar aquest govern a caminar? Allò que durant la campanya electoral n'havíem parlat moltes vegades, alguns de vosaltres no ens creieu, ens dieu no ho faran això, i sí, ho van fer, que és arriba el tripartit i arriba la pujada d'impostos. Una pujada d'impostos que ho vam dir que podia passar, i així ha estat, i que suposa, i que ara ho estem patint ja, és a dir, ara m'estic trobant moltíssima gent que em para pel carrer i em diu fill meu, m'ha arribat el rebut de les escombraries, és una barbaritat, estem veient que hi ha uns increments considerables en l'àmbit comercial, una família pot arribar a tindre uns 300 euros més de pagar en quant a l'IBI, però a la vegada també ho és escombraries, però també un comerç pot arribar a tindre d'una mitjana de 600 euros més, per no parlar de les indústries o les empreses que també tenen aquest increment. Perquè el que vam fer va ser pujar l'IBI un 17,9, l'IBI rústic un 11,8, aquí cal dir que han anat a màxims, és a dir, ja no es podrà pujar més, ja podran dir al llarg de tot el mandat que congelen l'IBI rústic perquè han arribat al màxim d'IBI rústic, i en aquest cas és un tema que ens afecta moltíssim, que és el terme de Tortosa i dels cinc pobles, perquè tenim, com sabeu, molt de terreny en sòl rústic i per tant està afectant molt també a la gent del nostre municipi. L'IAE, un 18,9. Tota aquella política que nosaltres havíem fet d'implantar empreses, de poder generar condicions, beneficis, per tal que tu poguessis ser atractiu com a territori, que vinguessin empreses aquí, indústries aquí, ara ho pugen un 19%. Mentre els municipis veïns amb els quals acabes competint, com és el cas de Tarragona, de Reus, de Valls, de Cambrils, ningú ha pujat a l'IAE, i inclús al municipi amb el qual compartim una part del polígon, que és l'Aldea. Per tant, en aquest cas veiem també que és una cosa que ens afecta també el que és la generar més ocupació. Vehicles, també ho haureu notat, ha pujat els vehicles, aquí hi ha un percentatge variable d'acord amb el tipus de vehicles que teniu, però aquí també s'han reduït bonificacions que estaven, i l'estrella de la pujada d'impostos, un 28% més de la taxa d'escombraries, que realment és una barbaritat i que a més era innecessari de poder-ho fer. I, com us he dit, s'eliminen bonificacions existents, en aquest cas, per exemple, les famílies nombroses han vist també reduïdes aquelles bonificacions que tenien amb els nostres governs. En tot cas, va passar una cosa, el mes d'octubre porten les ordenances d'aprovació i posteriorment l'Estat pren una decisió que és incrementar els recursos per a tots els municipis de l'Estat, per a tots els municipis de l'Estat espanyol, d'incrementar les aportacions. I això suposava que per a Tortosa hi havia un increment, en aquest cas, respecte a l'any 2023, de 2,7 milions d'euros per al 2024. Per tant, què vam fer nosaltres en aquell moment, al mes de novembre i desembre? Sol·licitar al govern municipal que tirés enrere aquella pujada d'impostos, perquè si realment ne tenia previst de recaptar 2,8 i ara l'Estat m'ho donava 2,7, doncs evidentment no era necessari poder fer aquesta pujada d'impostos. Com van fer altres municipis veïns, que el que van fer va ser deixar-ho sense efecte veient que tenien aquests ingressos de més. Doncs no ho van voler fer, es van negar a fer-ho i ens vam trobar que, ens trobem baix en aquests moments, que tenen 5,5 milions d'euros més que els que teníem nosaltres al pressupost de l'any passat. Per tant, amb això ja diu tot també de quina és la situació. D'altra banda,
també dir-vos que veient com estan fent les coses, és evident que ens podem trobar també a final d'any amb un romanent i amb uns comptes cada vegada amb més recursos, perquè realment l'únic que estan fent és recaptar, com veieu, amb el dia a dia també a nivell del carrer. I molta gent també em deia, quan nosaltres diem no s'haurien d'haver pujat els impostos, nosaltres els hem congelat els últims 16 anys, en termes reals els hem baixat, i ens diuen, però això com ho pots fer, si realment fa falta? Nosaltres estem convençuts, i evidentment el nostre projecte així ho creu, que s'han de tindre impostos, s'han de pagar impostos, és evident que si volem un servei públic de qualitat hem de tindre impostos, però hem de fer-ho d'una manera que no sigui afectant a les famílies, i per tant, el nostre model quin és? El de racionalitzar la despesa. Què vol dir això? Això vol dir tractar les finances municipals com les de casa nostra, com les de la nostra família, com les de la nostra empresa, com les del nostre negoci, de manera que si tu racionalitzes la despesa i acures i també fas una gestió eficient dels recursos, no és necessari, evidentment, és molt més costós. No és fàcil anar mirant i treballant. El més fàcil és dir, pujo els impostos, tinc allí la bossa de diners i, per tant, a partir d'aquí ja no em cal treballar. Però, en definitiva, és això, i és també lluitar contra el frau fiscal. Això sempre ho deia Ferran i li haureu sentit dir moltes vegades, i jo també em vaig fer meu aquesta frase, que és si tots paguem, tots acabarem pagant menys. I per tant, era molt important de continuar en aquesta tasca que ens va permetre, sense pujar impostos, recaptar més. I per què? Perquè vam arribar també en aquells llocs on no s'estaven pagant els impostos que pertocava. I en segon lloc, en últim lloc, perdó, aconseguir els recursos d'administracions supramunicipals. Això ens va permetre l'anterior mandat que poguéssim rebre recursos de diferents administracions i alliberar els recursos dels tortosins i tortosines. Per exemple, amb la carrer Cervantes, que vam aconseguir recursos de Next Generation o el carrer Barcelona, de fons europeus, la plaça de l'Ajuntament, de la Diputació, i etcètera, etcètera. Era una manera també de que tu a partir d'aquí alliberes els recursos dels tortosins i per tant els pots destinar a altres coses i això et fa que no hagis de pujar impostos. Durant l'últim mandat, amb els últims 4 anys del nostre govern, vam aconseguir 43.755.000 euros de diferents administracions. És a dir, poca broma, més de 40 milions d'euros aconseguits a base d'anar reclamant, demanant, presentant-nos absolutament a tot, tensionant l'organització, perquè realment s'havia de fer més feina. És evident que quan has de preparar una subvenció l'has de justificar, l'has de treballar, requereixes una feina especial i molt més acurada, però amb això veieu que de fons europeus 17 milions d'euros, de l'Estat a través d'esmenes presentades per Ferran més de 5 milions d'euros, del govern de la Generalitat més de 5 milions d'euros, per tant tot això ens va permetre, com hem dit, poder no haver de pujar els impostos i aquesta és la nostra dinàmica i aquesta és la nostra manera de fer i d'actuar. Vam arribar al moment ja de preparar el pressupost. I el pressupost que ens van presentar tenia poques sorpreses, però en definitiva tampoc esperàvem que fos tan fluix o que realment no representés el model de la ciutat que nosaltres pensàvem que havíem de tindre. Perquè el titular que ens deixa aquest pressupost actual és que és un pressupost absolutament poc ambiciós, un pressupost que es fonamenta en la pujada d'impostos i que, a més, demostra que no hi ha cap model de ciutat. Simplement se continuen aquells projectes que per inèrcia havia deixat el nostre govern, se'n deixen uns quants pel camí, però no hi ha cap projecte, cap voluntat, no sabem quina és la Tortosa que volen per als propers 4 anys. No hi ha inversions importants i s'obliden, a banda de les retallades que ara veurem, s'han oblidat de barris com és el barri de Sant Llatge o el barri del Grup del Temple o el barri de Santa Clara, que no hi ha cap, absolutament cap actuació ni cap obra al que és en aquests barris. I ens trobem que aquest govern no aposta ni per la cultura ni per l'esport. I això són els números al final, és agafar els números i veure quin és el pressupost que nosaltres destinàvem a cultura i quin és el pressupost que destinàvem a esports. Cultura, 471.000 euros menys respecte al nostre pressupost, esports, 312.000 euros menys. Per tant, estem parlant de que realment no hi ha cap voluntat ni hi ha cap projecte entorn la cultura, entorn l'esport. Vull recordar-vos que més enllà de tots els equipaments que s'han anat fent aquests anys en l'àmbit cultural i en l'àmbit esportiu, que en l'àmbit esportiu hem fet un canvi molt important a nivell de ciutat, construïm pavellons, el Wing Tortosa, el Wing Jesús, el circuit ciclista de Vinallop, etcètera, molts equipaments a nivell de la nostra ciutat. També hi ha hagut una aposta també pel que és la gestió esportiva, hem fet també activitats com els World Sport Games o com al seu moment la capital de la cultura catalana, perquè l'objectiu era també dinamitzar la ciutat a partir de la cultura i a partir de l'esport.
I què ens diuen ara? No, és que ara no fem grans obres, ara el que fem és manteniment i via pública. A mi, sincerament, el que m'està dient la gent, també el que em dieu vosaltres, és que la ciutat està pitjor que mai, la ciutat està molt abandonada, la ciutat està bruta i la ciutat no està com hauria d'estar. I, per tant, este manteniment també es veu al pressupost d'aquest any, perquè hem passat de que, quan havia pública i manteniment, de 3,4 milions d'euros que teníem al nostre pressupost a 1,6 al pressupost del 2024. I veiem el detall, i en aquest cas, si analitzem, per exemple, voreres, voreres enguany ho hem vist també, en aquest any de mandat, més enllà d'unes quantes voreres que estaven situades al barri de Ferreries i que nosaltres ja teníem previstes i havíem fet la memòria i que s'havien d'iniciar, i així es va fer i es va continuar, i algun camí que també es va arribar a portar a terme, també amb la memòria preparada i tot preparat, no s'ha fet cap actuació nova que no estigués prevista, però s'ha reduït en 981.000 euros l'aportació per a voreres, també parcs i jardins ha suposat també una pèrdua important de 340.000 euros, també aquells que s'omplien de la boca de supressió de barreres arquitectòniques, veiem que hi ha 189.000 euros menys en quant a actuacions en barreres arquitectòniques, s'havia fet molta feina, encara en quedava per a fer, és evident que en queda per a fer, però el que veiem també és que no hi ha una aposta per tal de poder actuar amb la supressió i l'eliminació de barreres arquitectòniques. Senyalització viària, millores en enllumenat, parcs infantils, tot ho trobareu reduït perquè és evident que veiem aquesta diferència important entre el pressupost del 2023 i el 2024. Tenim la sort com a municipi, ja ho hem acompanyat molts alcaldes i exalcaldes dels pobles, que nosaltres tenim la riquesa de que som una ciutat i 5 pobles. I això vol dir que també s'ha de cuidar, que també s'ha de pensar en els pobles del nostre municipi i que s'hi ha d'actuar. I quan tu veus el pressupost del 2024, veus que també no es tenen en compte els pobles del municipi. Amb les MDs, amb Jesús, amb Vítem i amb Cambredó, l'únic que es fa és continuar el conveni, és a dir, aplicar-lo. Vam sentir que el govern deia pugem l'aportació a les 3 MDs del municipi, d'una forma considerable, bueno, pugent allò que vam signar jo mateixa com a alcaldessa l'any 2020 i que vam aprovar per unanimitat amb els pobles del municipi, és a dir, el conveni que vam fer. Per tant, simplement compleixen el conveni, el que fan és complir la llei, en definitiva, perquè si no ho fan, al final els pobles ho haurien de reclamar. Però si mirem els 2 pobles que són els que acaben sortint a nivell del pressupost, veiem que són directament una decisió política, veiem que el Regués el baixen un 10% i que no hi ha cap actuació ni al Regués ni a Vinallop, cap obra considerable. Per tant, recordem també que el Regués, més enllà, i el Regués i a Vinallop, més enllà de fer les 2 llars d'infants, que és el segon curs que estan en marxa, al Regués vam actuar i vam restaurar i vam configurar una nova sala a l'entorn del local d'hivern, i vam actuar també en diferents espais del poble, i a Vinallop es va fer una transformació de tot el que és el nucli antic, el centre del poble de Vinallop, amb el nou casal, amb l'ampliació del casal, amb els diferents equipaments o amb la urbanització de la plaça de la Iglesia. Per tant, aquí també veiem aquesta falta d'aposta pels pobles del municipi. I a partir d'aquí és quan diem, bueno, doncs si realment estava tot tan malament, ens ha calgut pujar els impostos de forma considerable, o aquesta gent d'abans ho han fet molt malament, que és el que han anat dient aquest any, haurem de veure què passa quan es liquida el pressupost, perquè al final és el punt essencial, és el moment que jo vaig pensar, bueno, a partir d'aquí ens deixaran tranquils, no ens han deixat tranquils, però en tot cas no han deixat de parlar de nosaltres, estem al davant d'un govern que fa més d'oposició de l'oposició que no de govern de la ciutat, però les xifres són les que són i al final, és com us he dit abans, són les que marca l'informe d'intervenció que ens diu que el tancament del 2023 ha sigut amb 3,3 milions de superàvit, amb 2,6 milions de romanent. I amb això, incomplint el període mig de pagament, que l'estan incomplint en aquests moments, ara en parlarem, i després de dir que només tenien 30.000 euros, no sé si ho recordeu alguns de vosaltres, que van dir que només tenien 30.000 euros de romanent per aplicar perquè no els havíem deixat recursos, bueno, aquí veieu el romanent que els hem deixat, i ho anirem veient perquè aniran fent modificacions pressupostàries que superaran aquests 30.000 euros que van dir que només tenien quan ara fa uns mesos. Realment es veurà que hi havia molt més perquè el que tenen són aquests 2,6 milions d'euros de romanent. Però quan vosaltres esteu a casa vostra o qualsevol família o qualsevol empresa té dificultats econòmiques i per tant està patint a casa seva i no pot fer front als pagaments i diu que la situació és molt complexa, què fa? El que van fer ells, fer un dipòsit a un banc.
tinc 2 milions que em sobren, els col·loco a un banc perquè em generiguen uns interessos. Això és el que vam fer, això ho vam descobrir, no ens ho van dir, evidentment, ho van tindre absolutament amagat, i un dia vam trobar un decret que sortia que havien ficat un dipòsit de 2 milions d'euros. Per tant, tot això són aquelles proves que demostren que realment les finances estaven més sanejades que mai i que evidentment havíem deixat uns recursos preparats per a poder actuar i que no hi havia cap problema ni es justificava, només es pot justificar des d'una vessant ideològica, la pujada d'impostos que estem patint els tortosins i tortosines. Aquí analitzem el període mig de pagament. És una de les coses que ens obsessionava, que Ferran a mi em va ensenyar que havíem d'anar amb aquesta línia i així ho vam continuar, que és el fet de que havíem de fer una gestió acurada per tal de que els proveïdors també cobressin quan tocava. I a més hi ha una normativa que així ho marca. Ells ja han rebut un requeriment per part del govern de l'Estat, per part del Ministeri, on els està dient, els està requerint i els està avisant que els acabarà sancionant si no milloren el període mig de pagament, perquè en aquests moments estem parlant de que a l'Ajuntament, us ho he dit al principi, vam deixar els pagaments a 20 dies, el grup del que és l'Ajuntament i les diferents societats municipals estava a 27 dies ara fa un any i ara estem a 61. El màxim permès són els 30 dies que pertoca per llei. Per tant, estan més que doblant el que suposaria el període mig de pagament, afectant a empreses, a tortosins i a tortosines que no estan cobrant quan pertocaria, a més de les entitats i les associacions que tampoc estan garantint les subvencions perquè no estan gestionant de forma acurada també el cobrament d'aquestes subvencions. I seguim amb les anècdotes, a banda de les famílies que em van dient que ara els arriben els rebuts i que realment la situació és complexa, hi ha un senyor que l'altre dia em vaig trobar pel carrer que em va dir: escolta, al llarg d'aquest any, jo crec que el que ha fet este govern és simplement anar donant excuses. Tot no ho feia per algo, tot passava per algo. I realment li vaig dir, doncs li agafo el titular, perquè sí, realment ha estat el govern de les excuses. Un govern que el que ha fet ha estat anant buscant excuses tras excusa. És difícil de trobar una nota de premsa que no parli de nosaltres. Sempre han acabat parlant de nosaltres, dient això ho fem perquè per algo d'ells, això no ho fem per algo d'ells, però en definitiva ha estat un govern de les excuses. I posant un exemple d'excuses, voldria parlar-vos, perquè no tenim cap problema en parlar-ne i en parlarem les vegades que faci falta perquè no tenim res a amagar, del cas Efial. El cas Efial és un cas que afecta ajuntaments del país i que es va obrir un procés ara fa 8 anys i que va suposar que s'investiguessin diferents ajuntaments del nostre país. En aquest cas, jo vull dir, i ho he dit ja de forma reiterada, que jo no sé què ha passat amb altres ajuntaments del país, possiblement les coses no s'han fet bé en alguns llocs, però en el cas de Tortosa les coses es van fer bé. Aquí es va fer la feina, es van portar a terme projectes, més de 248 expedients se van tramitar. També vull recordar una cosa, que no és per res, però simplement dir que nosaltres amb aquestes persones d'aquesta empresa no les vam portar a la nostra ciutat, sinó que ja estaven amb l'anterior govern tripartit. I de fet, el contracte més gran que es va fer amb aquestes persones es va fer 2 dies abans de que Ferran guanyés les eleccions el 2007. Però tot això, al final, la conclusió és, després d'aquests 8 anys, hi ha algun investigat de l'Ajuntament de Tortosa? Hi ha alguna persona que estigui imputada a l'Ajuntament de Tortosa, sigui tècnic, sigui polític? No n'hi ha cap. Per tant, això al final el que ens demostra és que amb la instrucció ja tancada, ni el fiscal ni el jutge, per molt que vagin dient ara i que surti que contínuament el comodín Efial, que dic jo, fixeu-vos que quan les coses no van bé per algú, surt el comodín Efial, que és la manera també d'intentar tirar porqueria i distraure l'atenció sobre la incapacitat de gestió. I en aquest cas sobre un desgavell que és el govern municipal. I parlant també de desgavell o de falta d'organització, jo us voldria parlar també del padró. Els últims dies ho he explicat i he explicat la situació de caos que està vivint a nivell del Servei d'Atenció al Ciutadà i se'ns ha acusat de diferents coses, ja ho haureu sentit, però en tot cas, nosaltres quan vam arribar al govern ens vam trobar empadronaments amb moltíssima gent, més de 20 persones, més de 30 persones amb habitatges, ens vam trobar màfies que estaven explotant els nouvinguts, ens vam trobar situacions que realment estaven afectant a les persones més vulnerables. I això és el que ens pot tornar a passar ara. Ara ens estem trobant, nosaltres vam posar ordre, el que vam fer va ser que demanàvem, en aquest cas, contracte de lloguer o escriptura de propietat o que vingués el mateix propietari amb la persona que havia d'empadronar. Ara no. Ara no es demana absolutament res, estan empadronant a tothom sense mirar si hi ha 20 persones o si hi ha 10 o si hi ha 15 i a més d'això s'estan empadronant sense que ho conegui el propietari.
i això encara és més greu i ens està passant i ens està arribant, a més del col·lapse que està suposant això també a dintre del que és l'àmbit de la ciutat. Nosaltres el que volem és que la gent pugui viure bé, que la gent pugui viure en condicions, que no s'exploti a les persones i, per tant, a ningú ens pot acusar a nosaltres de no ser i de no pensar en projectes socials. Som referents a nivell de tot l'Estat en projectes d'integració com és el PICI, subvencionat per la Fundació La Caixa, el procés comunitari, els projectes que hem fet juntament amb Sor Lucía Caram, que es diuen invulnerables, per tal que cap xiquet patís cap situació de vulnerabilitat, els projectes que portem a terme en Creu Roja o amb Càritas o amb el Banc d'Aliments o amb el Menjador Social o amb la Casa d'Acollida, tot projectes per tal de poder acollir, però d'una forma que la gent estigui en condicions, no amb màfies, amb sobreocupació i amb el risc que tenim de tornar amb allò que ja vam viure. En un any s'ha incrementat el padró amb 2.000 persones, el 95% són de procedència d'immigració. I per tant ens preocupa, ens seguirà preocupant i evidentment no ho callarem davant d'aquesta falta de gestió que estem veient o d'aquest desgavell en la gestió municipal. Una altra de les coses que hem vist al llarg d'aquest any és que tenim un govern que no defensa els interessos de Tortosa. Nosaltres ens vam sentir moltes vegades per part de diferents consellers i de tots els colors que o eren molt pesats o que sempre estàvem demanant coses o que ja estava bé o que volíem anar més enllà. Però és el que toca quan estàs a l'Ajuntament i quan estàs al capdavant d'una institució a defensar el teu municipi. I ara ens estem trobant que això no està passant. I us posaré alguns exemples. Per exemple, l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta. Al seu moment, l'any 2022, vam arribar a un acord amb el conseller Argimon, en aquell moment, pel qual es faria l'ampliació del nou hospital i de l'ampliació de l'actual hospital, es faria el nou hospital, que en parlarem després, es connectaria l'actual hospital amb dos ascensors que nosaltres vam reclamar que es fessin aquí al costat, a l'entorn del carrer d'Espuig amb Teodor González. Després el conseller d'Esquerra Republicana va dir que no, que ho farien més a l'entorn del barri del Garrofer. Nosaltres ens hi vam mostrar en contra, el govern actual ho va acceptar. Ara sembla que al final acabaran portant el projecte, ja ens havíem dit nosaltres al principi, tant de bo sigui així. Però en tot cas el que vam pactar va ser que aquesta ampliació tindria un edifici, però a més tindria dues plantes d'aparcament. Només arriba el nou govern, Esquerra Republicana, que ja no tenia moltes ganes de fer aquesta obra, el que va fer va ser dir que treia una planta de l'aparcament i que a més reduïa l'àmbit perquè, clar, no es podia fer amb aquestes dimensions. Tothom sabia el que hi hauria allà, tothom sabia que s'havien de fer excavacions arqueològiques, però en tot cas això no justifica aquesta pèrdua d'aquest emplaçament, d'aquest equipament, que el dia que tinguem el nou hospital trobarem a faltar també aquest aparcament que segurament serà molt necessari per al futur d'aquell edifici. O per exemple també l'escola d'hosteleria, no n'hem tornat a sentir parlar més. Era una escola que nosaltres ja vam posar a disposició a l'entrada de Tortosa per tal de poder fer el projecte i que vam posar els terrenys a disposició. Ja no n'hem sentit a parlar més. O els estudis de medicina, que també havíem començat ja a treballar amb el govern de la Generalitat i que tampoc n'hem sentit parlar més. Uns estudis que no només per incrementar la formació universitària a la nostra ciutat, sinó també pel que requereix i pel que suposa dintre de l'àmbit de la salut. La pandèmia, el fet de tindre la facultat d'infermeria ens va anar, no sé com ho hauríem fet, segurament, sense aquest suport. I per tant, era molt important i segueix sent molt important i per tant nosaltres seguirem lluitant des de l'oposició per tal que això sigui una realitat. I l'últim dels exemples que us vull posar són les especialitats que han marxat de Tortosa. Som l'única ciutat del país, capital de territori, que no té servei de pediatria, l'única. I això primer se'ns va dir que era per la pandèmia, però és que la pandèmia ja fa 4 anys i allà està. És a dir, no ho tenim al municipi. Ara també es parla de desplaçar altres activitats que s'estan fent al Cap Vegebre, per exemple, la rehabilitació dels diferents espais. Nosaltres considerem que no podem perdre aquesta capitalitat pel que fa a l'àmbit de la salut, pel que fa a l'àmbit dels serveis i per tant hi seguirem lluitant. Però aquí veiem que el que prima són els interessos dels partits, perquè a més de no sentir absolutament res en aquest sentit per part de l'alcalde o per part dels regidors, quan ho vam portar al ple, la senyora Lleixà, futura alcaldessa de Tortosa d'aquí un any i mig, va votar en contra d'aquestes especialitats tornessin a Tortosa i per tant va preferir primar els interessos del seu partit d'Esquerra Republicana que els interessos del municipi de Tortosa. Per tant, això és el que tenim a dia d'avui respecte a este govern que no defensa els interessos de la nostra ciutat. Passem al segon bloc, que són el d'actuacions i obres. Farem un breu repàs del que són les actuacions que nosaltres vam deixar
preparades, d'aquelles actuacions que no han continuat, d'aquelles actuacions que han deixat de fer-se i que nosaltres considerem que són una prioritat per a la ciutat. Comencem pel Teatre Auditori Felip Pedrell. Me n'heu sentit parlar molt. Veig que els regidors de l'anterior mandat se'n riuen. Se'n riuen per no plorar, per tot el que ens van fer passar, perquè ho van portar dos vegades al ple i dos vegades van votar en contra. I el que ens deien des de Movem Tortosa, el senyor Jordan i l'Esquerra Republicana era no fa falta un nou auditori, no és necessari un nou auditori. Com havia de passar pel ple perquè havíem d'aportar els recursos per part de l'Ajuntament, vam començar a treballar per tal de tindre recursos d'altres administracions i així ho vam fer i vam aconseguir, com he dit abans, 2,5 milions d'euros per part de Ferran amb una esmena als pressupostos de l'Estat i en aquest cas 950.000 euros de la Diputació de Tarragona. Teníem el projecte fet, totalment fet, i teníem els recursos per a començar les obres el mes de juliol. I les obres no començaven, i anàvem passant els mesos. A partir d'aquí vam començar a parlar de que sí, que farien l'auditori, que ara sí que ens semblava bé, que ara no, que ells no, que sí que el volem fer, que volem fer l'ampliació, però anàvem passant els mesos i l'auditori no començava les obres. Han tardat 11 mesos a començar les obres. I durant aquests 11 mesos, les excuses que anaven dient, este govern de les excuses, era no és que estem canviant el projecte, no és el mateix projecte. Volem fer un projecte nou, estem introduint canvis, hem introduït canvis, quan van licitar van dir que havien fet un projecte nou i en definitiva ara vosaltres direu, això ho dius tu, no? El projecte, ara tampoc ens ficarem tots a mirar el projecte si realment és el mateix o no és el mateix. Pues, a banda de dir-ho jo, també ho diu el regidor d'obres de l'Ajuntament de Tortosa. És una actuació que ve del govern anterior, cal dir-ho. Se millora d'alguna manera el projecte del govern anterior? És a dir, s'han introduït millores al projecte que ja s'havia deixat mig empastat? No, el projecte no s'ha modificat, hem agafat el mateix projecte exacte sense modificar-lo, per tant, serà l'execució la que es va proposar. Hem cregut que no calia introduir millores. Jo crec que és un projecte que està ben, bueno, que és bonic, que està ben plantejat, complix la funcionalitat de lo que ha de complir. Va ser una aposta, bueno, potser encertada perquè era una tercera sala que segurament se necessitava i proveirà d'aquelles necessitats que la ciutat té perquè té molta saturació d'actes culturals a l'auditori i segurament permetrà descongestionar la sala 1 i poder-ho fer a la sala 3. A mi m'agrada. Segurament poc s'ho pensa el regidor de Jaume Bel d'Obres que avui l'estem aplaudint, però jo el que vull és agrair-li i l'honora, de fet, l'honora perquè és l'únic que almenys reconeix que la feina era la que és, que ara li ha tocat a ell executar-ho i que per tant cadascú estem on estem, però que en definitiva aquest és un projecte bonic, com ha dit ell, i és un projecte que s'està executant. Seguim amb un altre dels projectes que vam deixar en marxa i que encara tampoc no sabem res, la nova sala del Museu de Tortosa. Una sala que, si veieu la imatge d'aquí de la dreta, es va obrir al públic al maig del 2023, ara fa més d'un any, amb la nit dels museus, que estava finalitzada, que durant l'estiu ja es va fer tot el que és la museïtzació dels autors, dels pintors i escultor tortosí Jimeno Casanova i Agustí Querol, i que s'havia d'obrir, la idea nostra era obrir-lo en el marc de Festes de la Cinta de l'any passat. Es va recepcionar l'obra, es va fer l'informe per part de l'arquitecte de que estava tot completat i seguien passant els mesos i els mesos i els mesos i aquesta obra no l'han obert encara, i ho tenen tancat. Van dient que són temes de clima, realment està certificat per l'arquitecte que ha fet el projecte, que està tot perfecte i per tant, primer vam pensar que era un tema d'allunyar-ho del nostre govern. Ara, com ho hem dit tantes vegades, ja no sabem si ben bé és incapacitat per a poder, no sé ben bé per què, obrir la nova sala del museu, però esperem que sigui una realitat i que tots en poguéssim gaudir perquè realment ha quedat molt bonica. Muralles i fortificacions, que també sembla que ara acabem de descobrir o acabem d'arribar pel que fa a muralles i fortificacions i amb actuacions. Però jo vull recordar que l'anterior mandat vam actuar a Tenaces, al castell de Tenaces, recuperant una part important i per tant seguint actuant, que si ara no s'hi continua realment tornarem a tirar enrere. El Fortí de Bonet, que vam fer el projecte i que hi ha una partida pressupostària que no han executat i que ara també estan parlant de que l'executaran. La Muralla del Rastre, que la van reinaugurar el mes d'agost passat. Van fer una inauguració nova
després de la nostra, de la que vam fer nosaltres, també molt surrealista, o l'obra que fa Parador, que si també recupereu la hemeroteca i busqueu Fitur 2023 Tortosa, trobareu que allà vam poder acordar que es faria i presentar per part de paradores que farien aquesta actuació al Parador Nacional de Tortosa, juntament amb altres paradors de l'Estat, i que ara, enguany, l'alcalde actual ha dit que era una cosa que havia aconseguit el govern actual. Per tant, és tan fàcil com buscar la hemeroteca i veure que és un projecte que vam aconseguir i que estem molt contents de que continuï tirant endavant. Hi ha dues inversions que em fan una especial il·lusió també dir-les i que estan en marxa i que són inversions milionàries que s'estan portant a terme al Regués i a Vinallop. Al Regués les dues són de la Diputació de Tarragona, treballades l'anterior mandat pel govern que estàvem a la Diputació, i que és la carretera del Regués, que a més de 4,3 milions d'euros, un projecte que no és per res, però que si no haguéssim estat nosaltres al govern de la Diputació no hagués tingut carril bici fins al poble del Regués ni s'hagués rehabilitat i restaurat l'antic pont. L'antic pont serà un pont d'accés al poble per als vianants i per a les bicis, i a banda s'amplia l'actual accés en vehicles, i per tant és una obra de la qual Esther l'havia reivindicat sempre i Anna, i per tant ara la tindrem ja en marxa. Hi haurà també dues noves rotondes a l'accés al port. I d'altra banda, la Via Verda. La Via Verda la vam treballar per tal de que fos una realitat des de Tortosa fins a la Ràpita. I per això des del Patronat de Turisme de la Diputació, que presidia jo mateixa, vam aconseguir més de 6 milions d'euros, i ara ja està en obres i ara ja ha arribat a l'alçada de Vinallop. Però també, si no haguéssim estat nosaltres al govern, Vinallop no hagués estat connectat. Hagués vist passar per baix la Via Verda, però ara vam aconseguir, i ara s'està executant, que hi hagi una connexió amb el poble i que hi hagi una connexió amb el circuit ciclista de Vinallop. Una reivindicació també sempre de José Antonio, que sempre ens demanava també que, sobretot, quan es fes la Via Verda poguéssim connectar el poble de Vinallop amb la via. Perquè això ens permetrà també unir Tortosa i sobretot l'espai ciclista de Vinallop. I ara ja entrem en aquelles coses que no sabem ben bé què passa o han decidit que no les volen portar a terme o que van en retard. Una de les coses que crec que ara no sé què faríem sense ella és l'aparcament del centre, l'aparcament que tenim aquí al costat als terrenys de Renfe. L'anterior mandat vam aconseguir un acord amb Adif per tal de poder adquirir els terrenys de Renfe, que tornessin a la ciutat després de molts anys i de molta feina per tal de fer-ho possible. Vam aconseguir-ho i per tant vam poder fer el primer dels aparcaments, i la nostra intenció era continuar amb el segon, el teniu aquí, que és el que va a la banda més de baix del carrer Ronda d'Ocs, i que a més el que suposava aquest aparcament era també millorar la mobilitat de la ciutat, connectar Ronda d'Ocs amb Ronda Reus i amb el carrer Màrtirs 1640, que ens suposava també connectar-ho amb la plaça Alfonso, amb la reforma de la plaça Alfonso, i per tant impedir d'aquesta manera que tots els cotxes anessin cap a l'Avinguda Generalitat o que tots els cotxes després anessin cap al carrer Cervantes. Per tant, era una manera de millorar la mobilitat i a més de generar nou aparcament, també pensant en un futur d'ús comercial, és a dir, que hi hagués una rotació i que per tant es pogués portar a terme aquesta actuació. No en sabem res més, està tot preparat, hi havia partida, per tant, esperem que es faci, i nosaltres, com he dit abans, estem al govern per denunciar allò que no es fa, però també per insistir en que es facin les coses que són necessàries per a la ciutat. Això sí que va caure del pressupost. Teníem el pressupost per a poder-ho executar durant l'estiu passat, dos carrils bici, també aquells que s'omplen la boca de carrils bicis. El primer que vam fer va ser treure els diners del pressupost. El carril bici que uneix l'aparcament que estàvem veient ara amb els portals de ciutat, era un carril bici que continuava des de Ronda d'Ocs fins als portals de ciutat, i el carril bici, que el tenim aquí el projecte, que feia una nova rampa aquí al barri de Ferreries i que d'aquesta manera unia, apropava les bicis a tot el que és el carril bici, als dos instituts de la ciutat, a l'Institut de l'Ebre i a l'Institut d'Ertosa, i també suposava acostar i fer una connexió amb el Wind Tortosa i amb el barri de Ferreries, evidentment. Per tant, això va caure. I per què va caure? Perquè van suplementar la partida de festes de la Cinta de l'any passat. Vau veure alguna cosa excepcional a les festes de la Cinta de l'any passat? Jo no, però en tot cas, aquells diners d'això van fer cap a festes del 2023.
Un altre dels dos projectes més que també van lligats a la bici i a l'entorn natural és la perllongació del passeig fluvial. Era un projecte que també el vam deixar fet, està a l'Ajuntament, o el camí de Sirga al barri de Ferreries, que també està el projecte fet. Aquí Sisco va estar batallant molt per aquest projecte fet amb l'IDC i, per tant, un projecte que no s'ha acabat d'executar i que també el tenen allà al calaix, però com tampoc insisteixen ni diuen res, doncs allà està el projecte per executar. O l'Avinguda Generalitat. Ara l'Avinguda Generalitat, si aneu escoltant els diferents membres del govern, igual que els Josepets, cada dia apareix un milió més. Un dia val 10 milions, l'altre dia en val 15, l'altre dia últimament ara diuen que en val 20. No tenen el projecte executiu, nosaltres el que vam fer va ser fer un concurs i un avantprojecte, que el que va suposar és que guanyés l'equip de Sebastià Jornet, per tal de poder fer una proposta i a partir d'aquí fer els projectes, o sigui, desenvolupar, fer les obres amb diferents trams, començant pel tram central, el del mercat, i anar fent els diferents trams de l'avinguda. Res al pressupost, nosaltres vam demanar que estigués, res al pressupost i per tant el més calent a l'Aigüera respecte a l'Avinguda Generalitat, una artèria molt important a nivell de la ciutat. O la Rambla Catalunya també al barri de Ferreries, també està el projecte, en aquest cas està el projecte executiu fet, simplement aquí és com a l'auditori. Si volguessin començar les obres les podrien començar en un mes perquè està tot finalitzat i també una obra molt necessària al barri de Ferreries. O la plaça Alfonso. La plaça Alfonso, que és una plaça que evidentment crec que tots estem convençuts que cal reformar-la ja, s'acabava ara el maig del 24, ara fa un mes, s'acabava la concessió després de 35 anys. Què es va fer fa 35 anys? Se va treure la concessió de l'aparcament en l'obra de la plaça. D'aquesta manera no va constar recursos als tortosins. Nosaltres volíem fer el mateix, treure la concessió, fer la nova plaça i, per tant, continuar sense que ens costés un recurs. Es van fer el projecte per tal de poder iniciar la concessió i que han decidit municipalitzar el parc. Ai, el parc. Municipal, mira't això, és un parc. Municipalitzar el pàrquing. I, per tant, el que volien, el que han decidit, vaja, és que no faran l'obra, que estan estudiant, això sí, estudien molt, eh? Ho sentireu molt, perquè contínuament el que diuen és que estan estudiant, tot ho estan estudiant, i que els treballadors que hi ha al pàrquing a partir del mes de setembre passaran a ser treballadors de l'Ajuntament de Tortosa. Aquesta és l'única cosa que s'ha aconseguit respecte a la plaça d'Alfonso. A lo millor passa com a l'Ajuntament de Berga, que també parlaven tant de municipalitzar, que van agafar la residència, se la van quedar amb gestió directa a l'Ajuntament i ara l'han tornat a treure a una concessió perquè realment han vist que al final la col·laboració público-privada també serveix i és eficient en molts aspectes. Però bueno, aquí estem també en un projecte que encara no sabem res ni què passarà. O d'equipaments esportius. No hi ha ni un equipament esportiu al pressupost, ni un, i tenim dos projectes importants. D'una banda, la pista d'atletisme que va al costat del Win Jesús, al poble de Jesús, que està el projecte fet, i són una pista de 8 carrils amb uns vestuaris, és un projecte, és un equipament que és el que ens fa falta respecte als esports que s'estan practicant a la ciutat i per tant era el nostre projecte d'iniciar-lo durant aquest mandat. O el pavelló esportiu dels Josepets, que complia una doble funció, a banda d'haver aconseguit un milió i mig d'euros, que clar que s'havia de suplementar. És evident que amb un milió i mig d'euros no faràs un pavelló de dos pistes com el pavelló que tenim al temple, però hi ha els recursos per a poder-ho fer amb diferents anualitats. El pavelló dels Josepets, que com dic disposa d'esta subvenció, tenia dos objectius. D'una banda, donar resposta a les necessitats dels clubs de la ciutat. Tenim la sort de tindre molts clubs que el que fan és que cada dia practiquen més esport a nivell de la ciutat, que cada vegada hi ha més clubs i cada vegada això suposa més demanda de pistes. Veig algunes cares d'aquí que m'estan dient que sí, perquè contínuament ens ho demanaven, vull una pista, vull més hores, vull tal. És evident que és el que havíeu de fer, és la vostra feina i és el que heu de seguir fent. I això ens va fer veure que faltava un nou pavelló a la ciutat, a banda de que tenies el pavelló firal de Remolins, que quan fas activitat firal has de treure d'allà tota l'activitat esportiva. Però a banda d'això també tenia una funció molt important, que és regenerar, portar vida al centre històric. Quan tu et creus al centre històric i no l'obris només pel Renaixement, sinó que te'l creus al llarg de tot l'any, és quan fas actuacions al centre històric. I el fet de poder fer un pavelló allà suposava portar activitat, vida, els caps de setmanes, per les nits, per les tardes. Ara tenim moltes administracions, però les tardes no, i els caps de setmanes tampoc. I això ens hauria pogut suposar portar activitat, portar que s'obriguessin cafeteries, que hi hagués gent, que hi haguessin famílies, i que per tant el centre històric recuperés també activitat. Ara això s'ha quedat amb una sala, això és el que ens han dit, una sala, i a més la gran millora aconseguida
que ens va anunciar l'alcalde a l'últim ple, que jo em pensava que el que anunciaria és que havia aconseguit més recursos, el que va aconseguir va dir és que l'obra tardaria un any més a fer-se i que per tant se n'anirien al 2026. En definitiva, tard i malament, perquè no acabarà, jo crec que acabarà sent una sala que estarà tancada, que no voldrà anar ningú i que en definitiva no complirà els objectius que teníem com a govern. Habitatge. Amb habitatge, que també ara hem descobert que faran molt d'habitatge, bueno, tot l'habitatge que puguen arribar a fer és el que nosaltres vam deixar preparat i aconseguit. Vam aconseguir 1.300.000 euros per a construir dos blocs d'habitatge que suposen 28 habitatges nous al carrer Sant Felip Neri i a la plaça Sant Joan, al barri del Rastre, al centre històric, i 1,7 milions d'euros per a la rehabilitació d'habitatges al grup del Temple i al barri de Remolins. D'això no en sabem res més, això és per als privats, però s'ha de gestionar des de l'Ajuntament. S'ha de fer la feina des de l'Ajuntament i de moment no s'està fent la feina de l'Ajuntament i per tant correm el risc que aquestes 1.700.000 euros s'acaben perdent per als tortosins i tortosines. El tercer dels blocs és l'impuls a l'activitat productiva. I en aquest cas dir-vos que segurament, i aquí tinc tres alcaldes, exalcaldes i també exalcaldes dels pobles, que segurament tots tindreu una obra, que és aquella obra que dius és que hi ha algun regidor, no? De dir, bueno, doncs jo estic molt orgullós de que quan vaig estar a l'Ajuntament vaig poder fer aquella obra. Jo no us diré que em sento molt orgullosa, evidentment, de com va quedar la plaça de la Catedral, o Cota Zero, o la plaça de l'Ajuntament, o carrer Cervantes, però si d'algo em sento molt orgullosa és d'aquella cosa intangible que són les implantacions industrials. Les implantacions industrials ens ha permès una cosa que, bueno, doncs que segurament ningú acabarà recordant, però que sí que suposa l'orgull d'haver aconseguit portar activitat productiva, portar activitat industrial i generar llocs de treball. I per tant, el fet de que Kronospan, després d'una negociació molt dura, que algun dia escriurem perquè va ser molt complexa, vam aconseguir que apostés per Tortosa, després de competir amb ciutats de l'Estat i de fora de l'Estat, o Floret, que fes la seva planta per a Catalunya aquí al polígon de Catalunya Sud, aquí a Tortosa, o Lucta, que els propers mesos començarà les obres, és una planta química referent a nivell del nostre país, però també a nivell mundial, té plantes per tot el món, i aquí a Tortosa produirà els aromes que després s'exportaran a totes les seues plantes del món. Realment això ens fa sentir molt contents i molt satisfets de la feina feta per l'anterior govern. En tot cas, ara la feina, que tampoc s'està fent i s'està fent en retard, és l'ampliació del Catalunya Sud. El mateix que Kronospan ha d'ampliar, tenim demandes d'altres empreses, indústries que volen vindre, però si no s'amplia el polígon d'una forma ràpida i la gestió és ràpida, ja ens hem queixat davant del govern actual de la Generalitat i del govern d'aquí, que no està dient res al respecte, ens està queixant de que no estan actuant amb la celeritat que pertocaria i per tant això és el que faria falta. També és important destacar els portals de ciutat que al seu moment vam desenvolupar i que va suposar la implantació d'activitat comercial a tots els portals de ciutat, que ara ens falta també més sol i que un dels nostres, de la nostra feina, del que volíem i del que portàvem al programa electoral per estos anys, era poder fer i generar més sol comercial a banda del sol industrial per tal de poder vindre noves activitats. Tot i això, dir-vos també que en breu, això ho anunciaran les empreses respectives, perquè això és el que pertoca, però hi haurà una implantació d'una activitat comercial i d'una activitat d'alimentació, d'una nova activitat d'alimentació als portals de ciutat, en aquest cas al portal de Ciutat Nord. Per tant, també vol dir que aquella feina deixada en marxa i treballada al final també continua donant els seus fruits, però s'ha de seguir treballant perquè si volem ser competitius necessitem tenir més sòl comercial i industrial al municipi. I tot això que ha fet possible? Doncs que baixéssim la taxa d'atur al mínim que vam deixar-ho, que era del 10,2 a nivell de la nostra ciutat. Havíem tingut pics, recordeu, del 28% d'atur, per tant estem molt orgullosos d'esta dada perquè això el que et fa és que penses que hi ha oportunitats, però a més ho veus i que hi ha aquesta generació d'activitat econòmica i que en definitiva la gent pot tornar a viure a Tortosa o pot tindre treball aquí a la nostra ciutat. Anem a parlar de la dinamització de la nostra ciutat, del comerç, de la restauració. Aquí vull agrair la feina feta per les diferents associacions de comerç de la nostra ciutat. Ens acompanya el president de l'Associació de Comerç del Nucli Antic, la presidenta de la Federació, representants de la cambra, s'ha fet molt bona feina al llarg d'estos anys i ho han fet de forma conjunta, treballant de la mà per tal de poder fer activitats com és els Bons Tortosa. Els Bons Tortosa que aquest any no s'han fet,
igual que tampoc s'ha fet la Tortosa de Tapes, igual que es vol deixar de fer la pista de gel. Tot això ha generat, generava, i espero que segueixi generant, activitat al carrer. En el cas de les tapes, primer se'ns va dir que de l'octubre passava, que no es feia a l'octubre perquè passaria al novembre, després passaria al febrer, després al febrer ens van dir que al juny, i al final no s'ha fet i tornaran a la data que teníem nosaltres, que era la tardor, i per tant un any sense tindre el Tortosa de Tapes. Però els bons Tortosa tampoc els van fer perquè diuen que no tenien diners. Després van ficar 2 milions d'euros a un dipòsit, però van dir que no tenien diners per a fer-ho. Ara han pressupostat 135.000 euros. Nosaltres ne teníem 400. Hem insistit que en calen 400. En 135.000 euros no es farà res. Per tant, és evident que hauran de fer una modificació pressupostària. Però aquesta modificació pressupostària, si no arriba als 400.000 euros, acabarà suposant que reduïixin els bons i que aquells 20 euros que teníem de bons segurament no acabaran sent els 20 euros, sinó que serà molt menys i segurament s'acabaran d'una forma més ràpida. I al final l'objectiu que, volíem i que sempre havíem previst i que a més hi havia un impacte econòmic que superava el 1 milió d'euros, no s'acabarà portant a terme perquè és evident que si s'esgoten els recursos la gent no vindrà a comprar la ciutat, que era l'objectiu que teníem amb els bons. O la pista de gel, que doncs, ideològicament han decidit que no la volen portar a terme. I bueno, és una activitat que van iniciar la federació, que ha tingut molt d'èxit, que et porta gent des del nord de Castelló fins al Matarranya i de totes les Terres de l'Ebre. Aquesta gent no només va a patinar sobre gel, aquesta gent després va comprar a les botigues de la ciutat i es queda a sopar o fa un cafè a les cafeteries i restaurants de Tortosa. I per tant això també és una pèrdua que este govern, ideològicament, ha decidit no portar-ho a terme. El quart dels punts, ja faig recte final, vull dir, no queda molt. El quart dels punts és parlar-vos de benestar, salut, cultura i esport. En quant a benestar, abans n'he fet una pinzellada, que és el procés, que nosaltres hem estat referents en procés comunitari, en programa Invulnerables, amb els sempre acompanyats, amb el programa Ujaripen del poble gitano, amb el suport de les famílies vulnerables. I aquí vull de nou agrair la feina feta a Càritas, a Creu Roja, al Banc d'Aliments, a la Casa d'Acollida, a la Fundació de la Casa d'Acollida, perquè hi ha el menjador social també portat a terme amb la col·laboració amb Càritas, perquè realment sense aquesta col·laboració pública o privada, que nosaltres sempre defensem, no s'hagués pogut portar a terme tota aquesta feina a l'entorn de les persones i de les famílies més vulnerables. Un petit menció a les llars d'infants. El nostre projecte contemplava poder fer llars allà on no hi havia, en aquest cas ne vam fer al poble del Regués i al poble de Vinalló, us he dit abans, hem complert ja el segon curs de les llars d'infants, però també teníem l'aposta, i aquí veig el president de Creu Roja, de poder arribar també a poder tindre una llar d'infants al centre, una llar d'infants que es va deixar perdre i que avui l'hauríem tingut oberta a aquest curs i que suposaria tindre una llar pública sense que ens hagués costat cap recurs als tortosins i tortosines, però han decidit fer dos llars noves. Hem votat a favor d'aquestes dos llars noves, no hem bloquejat absolutament res, encara que vagin dient que no estem a favor, no, nosaltres hem votat a favor d'aquestes dos llars, però sí que vam denunciar el desgavell que havia suposat, perquè ho vam portar al ple, vam demanar pocs recursos, els vam dir que no demanaven els recursos que tocava, com ho havíem dit nosaltres, van dir que no, que ho havíem fet bé, després van tindre que tornar-ho a portar al ple per a demanar més recursos, perquè la mateixa Generalitat els va dir que no ho havíem fet bé. Han llegut dos tongades de subvencions que les han perdut per fer malament les coses. Al projecte han tingut 15 requeriments per incompliments, des d'incendis, des de barreres arquitectòniques, les sales no complien la normativa. En definitiva, tot un desgavell que ha suposat que no hem tingut llar d'infants ni enguany, ni la tindrem el curs que ve. I per tant, estem 2 anys sense que aquella feina que feia Creu Roja amb les persones, amb els xiquets i xiquetes més vulnerables, des de l'àmbit social, avui no s'està fent a cap llar d'infants. I per tant, aquest és un problema que també tenim i que nosaltres també seguirem denunciant i explicant. Salut ens comportaria una conferència sencera, però intentaré ser el més breu possible. Aquí tenim a la fotografia dels terrenys del nou hospital. Al nou hospital, nosaltres vam fer aquesta aposta que us he dit abans amb el conseller Argimon, que després va continuar amb el conseller Balcells, que suposava l'acord d'ampliar l'hospital, de fer l'aparcament al Fossar i de fer el nou hospital. A banda d'això, vam poder comprar els terrenys a la Sareb i, per tant, poder, amb un preu a més molt competitiu i molt raonable, que ens va permetre poder tindre tot l'àmbit de l'entorn del camí del Pla Parcial Camí de Roquetes, que és detrás de l'Espai Moreira, a continuació de 4 camins. Aquí el que calia fer a partir d'aquí era poder ja fer una modificació del planejament i mentrestant el que nosaltres també vam fer, de la mà de Ferran, que ens ho va gestionar a nivell del Ministeri i de la Direcció General de l'Aigua, era poder aconseguir que, com Tortosa, tota, igual que molts de municipis que estan a l'entorn del riu Ebre,
estan afectats pel flux preferent, havíem de poder tindre la seguretat que ningú pogués qüestionar mai que no allí, sinó a qualsevol lloc de la ciutat s'hi poguessin generar nous equipaments, un CAP, una escola, un hospital, un nou bloc d'habitatge, i que ningú posés en cap dubte que això es podia fer. Ens van acceptar aquelles al·legacions que havíem presentat per part del Ministeri i per tant vam poder tirar endavant el que era aquella modificació que havíem demanat nosaltres en quant a la normativa. Què s'havia de fer? Perquè això ja es va acabar el mes de setembre, és a dir, el mes de setembre el Ministeri va aprovar el nou reglament i des del mes de setembre fins ara havien de fer dues coses este govern. Una, sol·licitar que Tortosa, igual que Saragossa, Roquetes, tots els municipis que estan a l'entorn del riu Ebre, demanessin entrar en aquesta excepcionalitat que permet, tenint en compte que les ciutats no les pots canviar de lloc, que permeti que tingués futur com a ciutat i que pogués construir. Això ho van fer tard, però ho van fer el mes de març, fins i tot Roquetes ho va fer abans, que ho va fer el gener, per tant, aquí vam anar tard i ens va costar reclamar-ho al ple de que s'havia de fer tota aquesta excepcionalitat de demanar-ho. Però a la vegada s'havia de modificar el pont, perquè de tot aquest entorn d'aquí hi ha una part que està pensada per a habitatge, i per tant el que s'havia de fer era canviar-ho tot a sol per equipament sanitari. Això encara no s'ha fet, han passat un any, i han estat incapaços d'iniciar la modificació del planejament i han estat incapaços d'adquirir una petita parcel·la que queda, que és menys d'un 2%, que són uns 1.000 metres, que tampoc han estat capaços d'arribar a un acord ni de fer la feina per tal d'adquirir-ho i que a dia d'avui encara està pendent quan nosaltres ja vam iniciar tots aquells tràmits i han estat incapaços de fer-ho. I per què volíem això? Per què estem insistint tant? Perquè ara ningú se li escapa que en breu, esperem que més breu del que sembla avui, hi haurà un nou govern a la Generalitat. I per tant, el que ha de tindre aquest nou govern és els terrenys sobre la taula del nou hospital, perquè si no tot seran excuses de que Tortosa no s'ha dit els terrenys i per tant això no pot estar, el nou hospital no pot estar al pressupost. Però ara, quan aquell govern de les excuses, que és el govern que ens està actualment governant la ciutat, va dient que no, que tot era culpa nostra, que nosaltres vam comprar uns terrenys inundables, al costat s'està fent un cap. Algú pensa que aquí és inundable, estos terrenys? Si aquí arriba l'aigua, vol dir que tots els de Ferreries ja no quedarà ningú. Perquè, clar, si mos arriba a quasi Roquetes, imagineu el que pot arribar a passar. Ningú de nosaltres hem vist aigua allí, tampoc. Per tant, és evident que s'ha de resoldre i que és evident que es resoldrà perquè no hi ha una altra que resoldre-ho. Però el que han de fer és fer la faena. Però en tot cas, l'alcalde en este moment, el que va dir al seu moment, també ho dic per a mostrar aquella incoherència, dos incoherències molt, molt flagrants i que crec que cal també explicar perquè ara ja no els han tornat a dir. Una, quan era diputat al Parlament, que ens va dir que abans de que s'acabés l'any 2023, veig representants de la plataforma per aquí, que m'estan dient que sí amb el cap, la plataforma del nou hospital, van aconseguir la fita històrica, i va fer una roda de premsa, que abans del 2023 començarien les obres del nou hospital. Ni el 24, segurament ni el 25, el pas que van. I l'altre anunci que va fer, també el fa un any i pocs mesos abans de ser alcalde, era que ella apostava que el nou hospital estés als terrenys al costat del riu entre el Col·legi Cinta Curto, l'actual tanatori de Ferreries i el poble de Jesús. Jo crec que allò és més inundable que això, però en tot cas, al final el que hem de fer és fer que les coses se facin i per tant que es faci la faena, que és el que nosaltres estem reclamant des del primer dia, com hem fet esta setmana dient que havia tornat a passar un mes i que seguíem sense tindre la modificació del POM engegada. De l'hospital i de la clínica en volem parlar molt breument pel fet de que són dos equipaments 100% municipals, ens en sentim molt orgullosos de l'Hospital de Jesús i de la Clínica Terres de l'Ebre, són un referent de qualitat i de bon servei, però a més d'això jo voldria destacar pel que fa a l'Hospital de la Santa Creu que estem molt preocupats. Estem molt preocupats per la situació, després de 16 anys tancant en positiu, el primer any que l'han gestionat ells ho han tancat amb un resultat negatiu de 1.600.000 euros, i per tant ens preocupa. I per què han tancat amb aquest resultat? Per la nostra gestió? No. Pel fet de que no s'ha fet la feina, no s'ha volgut molestar el govern de la Generalitat. Què va passar? L'any 2020, en aquell moment, la consellera d'Esquerra Republicana, la consellera Alba Vergés, va fer una retallada de 2 milions d'euros a l'aportació que rebíem l'Hospital de Jesús. Què vam fer nosaltres? Evidentment, no podíem generar més activitat, no ens podem inventar més malalts, que som els que som al nivell del territori, i per tant no podíem fer més activitat que la que tenim i la que a més ens deriva la pròpia Generalitat a través del CatSalut.
El que vam fer va ser demanar a 3 consellers diferents, a la consellera Vergés, al conseller Argimon i al conseller Balcells, que em vaig fer un fart d'anar a Barcelona al Departament de Salut a parlar amb els diferents consellers, que ens fessin una aportació extraordinària i que ens garantissin un millor finançament per a l'Hospital de Jesús, perquè és evident que no podíem tancar d'una altra manera si ens havien retallat 2 milions d'euros. Ells que han fet? No fer res i dir que és culpa meva. Ja està. I amb això s'ha arribat al 1.600.000 euros de pèrdues, però és que ara les pèrdues continuen acumulant-se, perquè segueixen sense haver fet res, ja ha passat mig any del 2024. I per tant, per això dic que ens preocupa i ens preocupa molt la situació de l'hospital. A banda que també vam deixar 4 milions d'euros aconseguits per a poder fer una reforma i no n'hem sabut res més tampoc d'estos 4 milions, més enllà de que se'ls està acabant el termini per a poder fer aquesta actuació que esperem que no es pergui. A la Clínica Terres de l'Ebre, que ara ja fem l'últim pagament i que demostra, avui s'ha demostrat també amb els números de la clínica, que avui mateix hem tingut consell d'administració, que és una clínica que era viable i segueix sent viable, que es autofinança ella mateixa i que no ens ha costat un euro als tortosins i tortosines i que gràcies en aquell moment a la valentia de Ferran com a alcalde i de tot l'equip que vam apostar per comprar-la, avui la clínica està oberta i la clínica funciona i és un referent a nivell del territori, no només de Terres de l'Ebre, sinó que ens ve gent de la zona del Baix Maestrat i de la zona del nord de Castelló i del Matarranya, per tant ens ve gent de tot arreu i això, més enllà de donar serveis de salut de qualitat, també ens porta activitat econòmica al barri de Ferreries i a Tortosa. I per tant va ser una aposta molt encertada, que a més nosaltres també teníem ja 2 projectes en marxa, la reforma de la rehabilitació i també la medicina esportiva, fer tot un nou espai per a la medicina esportiva, una subvenció també aconseguida que tampoc s'ha executat. Però bueno, seguirem insistint de que és molt necessari apostar i invertir en aquests equipaments i sobretot una cosa que és a l'Hospital de la Santa Creu, que és no perdre les decisions des de Tortosa, perquè una de les coses que ens preocupen és que, i sembla que vagi cap aquí al camí, és que el que vulguen és que s'ho quedi la Generalitat, i si s'ho queda la Generalitat, les decisions ja no es prendran aquí, se prendran a Barcelona, i per tant amb l'hospital i amb tot allò que suposa aquesta qualitat, tota la gent que ha passat per l'hospital o que té familiars o amics que han estat a l'hospital sabeu el que és l'Hospital de Jesús i la qualitat que hi ha a l'Hospital de Jesús, i per tant això és el que no ens hem de deixar perdre i nosaltres lluitarem perquè això no passi. Cultura. En cultura han fet una retallada del pressupost, ho hem dit abans, no es destinen recursos a la cultura popular, més enllà de l'auditori no hi ha res significatiu a nivell del pressupost, però sí que us voldria parlar de la sinagoga, i vam deixar al barri de Remolins una subvenció també amb el govern de la Generalitat, i vull destacar una cosa que ens ha entristit molt, que és el fet de que per temes ideològics l'actual govern ha decidit retirar la subvenció a la catedral, una subvenció per a fer obres, el nostre patrimoni més important que tenim, no a Tortosa, sinó a tot Terres de l'Ebre, que és la catedral de Tortosa, i poder treure aquella subvenció que feia més de 20 anys que es feia per part de diferents governs a l'Ajuntament de Tortosa per tal de poder destinar a obres a la catedral. Ara ja no està. Això ha suposat que el mateix bisbat hagi decidit retirar la catedral del que és la Tortosa Car, la targeta turística, i per tant avui un turista que ve a la ciutat quan va comprar la Tortosa Car, que per cert ja ha baixat en quant a peticions, perquè si no està a la catedral no té cap tipus d'interès comprar la Tortosa Car, doncs ja no podrà visitar la catedral en aquest sentit. I d'altra banda, deixeu-me també dir aquí que cap govern de Junts per Tortosa permetrà que es facin ni activitats que afectin, ni s'organitzin coses, ni es permetin fer activitats que vagin en contra de les creences o dels nostres costums com a tortosins i tortosines. I afegeixo que per molt que mos ho mànigui qualsevol Ministeri de Cultura. Per tant, nosaltres no ho permetrem mai. En quant a esports, hi ha una retallada important, com us he dit abans, però més enllà de tancar el Wynn els caps de setmana, que és l'única cosa que han fet, han tancat el complex esportiu Wynn els caps de setmana, el Wynn els caps de setmana hi anaven famílies, hi anava gent que volia practicar l'esport, que és quan tenia temps lliure, hi anaven esportistes federats, hi anaven estudiants que estaven aquí el cap de setmana. Ara s'ha tancat Barcelona, Tarragona,
estan oberts en cap de setmana, però Deltebre, Alcanar, Amposta, estan oberts en cap de setmana. El Club Natació Tortosa ha hagut de marxar a poder entrenar en cap de setmana tenint competicions a altres municipis. Això fa molta pena, perquè realment vol dir estar poca aposta pel que fa als equipaments esportius i que demostra que no hi ha projecte. Últim bloc, acabo, este és molt ràpid, per tant no patiu, que ja acabo, Roger em va indicant els minuts, però ja estic acabant. Aquest any el que hem volgut és estar al costat de la gent, hem volgut estar treballant, ens pertoca, no voldríem, però ens ha tocat estar a l'oposició. Una de les coses que també heu degut sentir és que estem bloquejant l'acció de govern, és que no els deixem treballar. No podem bloquejar l'acció de govern. Ells sí que molt van bloquejar l'acció de govern l'anterior mandat, que ens vam tindre que sotmetre fins i tot a una qüestió de confiança per aprovar un pressupost. Però nosaltres som 10, i 10 no podem bloquejar l'acció de govern. Ells ne són 11 amb la CUP, i la CUP els ho aprova tot, ja ho heu vist al llarg d'aquests anys. Fins i tot els bous del Regués han estat possibles de portar-se a terme. Per tant, no hi ha cap problema, i per tant aquest victimisme de dir que clar, no ens deixen fer la feina, la feina s'ha de fer i s'ha de treballar, i amb 7 regidors la vam fer i la vam portar a terme, ells ne són 10. Però en tot cas, al llarg d'aquest any hem fet 7 mocions a nivell dels plens, ens hem reunit amb totes les entitats, pràcticament totes, encara estem en ello perquè un any al final dona pel que dona, amb associacions, amb entitats, hem fet 104 preguntes al ple. Per cert, l'audiència dels plens ha pujat de forma considerable i també estem molt contents perquè vol dir que també la gent ens està escoltant, i hem fet 149 peticions d'informació, i aquí també m'aturo amb una cosa, que és estem al pòdium de les ciutats menys transparents del nostre país, i al final ens diuen és que sou altres els que demanem informació. Sí, és que això és el que ens pertoca a l'oposició, poder tindre accés a la documentació i als expedients públics, i per tant ho seguirem fent, perquè això no és bloquejar, això és fer que facin la feina i per tant poder sol·licitar aquesta informació. Hem fet 41 rodes de premsa, hem fet 23 entrevistes, 91 notes de premsa o 21 articles d'opinió als diferents membres de l'equip, parlant des del no al trasbassament o des de l'aniversari dels Quicos o des de l'Arxivarri esta setmana amb un article mateix de Yolanda, o també amb un balanç de l'Expoebre, un Expoebre que Sisko recordaràs que qüestionaven tots el nostre model, que ens deien que era fatal, però que al final han fet exactament el mateix Expoebre que havíem fet nosaltres, amb una pena també i amb una pèrdua, que és l'interior del pavelló Firal, que està amb un deteriorament en quant a activitat econòmica i que esperem que en els propers anys es treballi d'una altra manera per tal de poder, perquè si no, de que pugui tindre una, bueno, el que era, no, abans, perquè si no ens podem trobar d'aquí 3 anys amb un Expoebre absolutament desmuntat. I en tot cas, seguim treballant per la Tortosa del present i per la Tortosa del futur, i quan diem treballar per la Tortosa del futur vol dir tot el que us hem explicat, és a dir, vol dir continuar treballant amb el nostre dia a dia, continuar treballant per Tortosa, però també poder presentar propostes. I en aquest cas, nosaltres considerem molt necessari que hi hagi un nou POM. Un nou POM que enguany, este mandat se complirà amb 20 anys del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. I per tant, 20 anys després, cal un nou planejament que s'adapti a la realitat del 2024, del 2027, que pugui tindre tot el sòl disponible per tal de poder créixer a la ciutat, per tal de poder generar activitat al nostre municipi, i per tant estem convençuts que este POM, i nosaltres treballarem per tal de que sigui una realitat, i tot i que ells no ho portaven al programa electoral, aquí sí que ens agradaria que ens copiessin i que per tant poguessin generar este nou POM i comencessin la feina per fer-ho, perquè és del tot necessari per a la ciutat. Hem estat sempre al vostre costat i és el que volem continuar fent. No és per res, però tinc el millor equip i estic absolutament convençuda. Un equip que vull agrair la feina feta, a Mònica, Jordi, a Domingo, a Joan Carles, a Anna, a Yolanda, a Roger i a Òscar. Lluís està en aquests moments a punt de ser pare, per això no està avui aquí. Per tant, esperem que tot vagi molt bé i que tinguéssim un nou Tortosina. I també en els pobles del municipi. En aquest cas, en Víctor i Lourdes, alcaldes, tenim a Lourdes aquí, Víctor ja hem dit que estava al ple, ells tenen la sort que allí tenien una altra urna i per tant van poder continuar sent alcaldessa i alcalde. Però en el cas dels altres pobles, en el cas de Cambredó, vull destacar la feina feta pels més joves de l'equip, per Àlex i Natàlia, que estan fent una oposició molt bona a nivell del municipi, els tenim allà.
i estan treballant per tal de que a Cambredó se governi d'una altra manera, com s'havia fet al seu moment en Juanito, governant per a tothom, no com està passant ara, però també a Esther i a José Antonio, perquè havent aconseguit el 64% dels vots a Vinallop i el 60% dels vots al Regués, avui no poden ser alcaldes i per tant estic convençuda que d'aquí 3 anys tornareu a poder governar els pobles del municipi, perquè us ho mereixeu. Bueno, en definitiva, ja hi acabo. I en definitiva, i ara sí que ja és el final, continuarem treballant amb tota la il·lusió que ens caracteritza, amb totes les ganes de treballar que tenim i amb la capacitat, sabeu que la manera o les ganes de treballar no me les acabarà ningú. Seguirem treballant des de l'oposició, que és el que ens pertoca ara, ens queden 3 anys per davant, per seguir estant al costat dels tortosins i tortosines, per treballar per la Tortosa actual, per la Tortosa del futur, per este compromís que tenim de tots els regidors i regidores que m'acompanyen i de tot l'equip que m'acompanya. Faig un incís aquí de donar les gràcies a tots els que us heu fet militants de Junts per Tortosa del nostre projecte i per tant heu volgut també treballar i al llarg d'aquest any també han llegut molts que us heu volgut apropar al nostre projecte i per tant us ho vull agrair. Compromís amb els tortosins i tortosines, això és el que ens motiva a seguir treballant amb les entitats i associacions de la ciutat, amb el teixit social, n'hem rebassat unes quantes però en són moltes, clubs, entitats culturals, esportives, entitats socials, amb tothom al costat, amb tot allò que ens necessiten. Els hem seguit ajudant a l'hora de resoldre els diferents problemes amb les associacions de veïns, compromís amb el conjunt de la societat tortosina, compromís també en estimar i festimar Tortosa, com hem dit abans, fent que Tortosa respecte, però també fent que aquelles persones que venen a la nostra ciutat també coneguen i acceptin que tenim els nostres creences i els nostres costums i que per tant això s'ha de respectar perquè alti que hi hagi una bona convivència. Compromís en seguir treballant per Tortosa, evidentment, i un compromís amb Tortosa i amb els 5 pobles del municipi. I en definitiva és el compromís de treballar per tal de seguir reivindicant l'orgull de ser tortosí. M'estimo, Tortosa, testimoni de mil històries, on conflueixen camins i civilitzacions. Ser tortosí és recordar allò que hem viscut i mirar el futur de fit a fit. Ja ho deia Despuig, què ha de tenir un poble per a fer-se gran que no tinga Tortosa? Som la saviesa del temps i la força d'allò que s'obre pas i que creix. Un lloc on el mar i el cel s'agafen de la mà i on l'aigua fa fluir històries i paisatges. Una ciutat que té 6 veus que juntes mostren la força que ens empeny. Quan ens ho proposem, fins i tot som capaços d'acariciar les estrelles o d'amansir feres ferotges. Sentir-se tortosí és saber que per molt lluny de casa que siguem, sempre hi ha una cinta que ens uneix amb casa nostra, que això que parlem té un nom. Parlem tortosí. El vent és un dels nostres veïns. Ens acompanya i també ens fa vibrar pels carrers, perquè els tortosins són molt treballadors, sí, però també ens agrada xalar sempre que hi ha l'ocasió. Cada estiu, entre tots fem renaixer la ciutat per a mostrar allò que millor ens identifica i obrim els braços a tothom perquè puguen sentir-se com a casa. La joia de compartir experiències, l'anhel per seguir avançant, l'orgull de ser tortosí. Gràcies especialment als que us heu quedat drets aquí al costat i per la porta i als que no heu pogut entrar. Gràcies.